Déu te guard, vianant, que t'imposi el Montseny, una mica d'amor i una mica de seny. Ací tens un pedrís, clapissat de falsia. Ací tens una font que parlar-te podria. La virtut del Montseny és aquest rajolí que d'avets i de faig la fullaca es bandí. La virtut del Montseny es congria a l'altura. Per això té aquesta font una ullada tan pura i la seva canal dona l'eco planyent de la fusta del bosc, torturada pel vent. Al peu d'aqueix olímpic avet de la muntanya són salses les alberes. Carlit és una canya. Sobre l'estany, Lo Canigó, entre la verdor, Broll. hi ha un quiosc anacrònic, un quiosc de llac. Darrere es perfila l'agulla d'un xalet de muntanya, amb un teulat Veu vermell. d'aixondir-se de volcàniques aigües al llit d'arestes. La tramuntana es brulla als cabells de la roca. A dalt de la muntanya... Tal com deia Josep Pla, el paisatge us fa comprendre la literatura, perquè la literatura és la memòria del paisatge en el temps. Operomes de raça gegantina. Aquesta obra neix amb la voluntat de fer evident aquest lema de l'escriptor empordanès. I que els ocells no enjoien amb llurs nius i remors. Bosc sense fulles, sol. Fa 30 anys que de manera individual vaig començar a elaborar aquest projecte de geografia literària dels països catalans amb la clara voluntat de cartografiar el país i de vertebrar-lo a partir de la llengua i la literatura que ens són comunes. En aquests moments hem configurat un equip humà, plural i de coneixements transversals que donen una amplitud d'horitzons al projecte que en un inici eren impensables. Aquests 10 volums us parlaran de la passió que la llengua i la literatura, íntimament lligades amb el paisatge i el concepte de país, m'han encomanat i us poden encomanar. Tots aquells que us sentiu cridats per la màgia de la paraula i el paisatge, disposareu, a més, d'una eina complementària en línia, www.endrets.cat. Navegant per aquest web, podreu completar la visió panoràmica dels llocs descrits en els llibres i tenir-ne una actualització continuada fins al punt de convertir-se en un web social, en què l'usuari prendrà tot el protagonisme a l'hora d'oferir noves propostes de llocs literaris lligats amb nous autors i textos. Des d'allí, un home veu les cases de Girona estendre's a banda i banda de